És la primera ocasió en la qual realitzem una presentació com aquesta, en la qual volem comptar amb la vinculació, la complicitat de diferents agents. En aquest cas, el que seria la campanya s'engloba dins del programa Barcelona Treball Joves, organitzat conjuntament amb Barcelona Activa, i també donem les gràcies i la benvinguda, i que, com saben, des d'ara ja fa molt temps, més d'un any, queda englobat dins del pla de xoc contra l'atur juvenil de la ciutat de Barcelona. Hi ha algun altre element, com per exemple, realitzem altres campanyes que són de mobilitat internacional, amb la qual el que donem són les eines, els instruments, els coneixements per poder sortir de fora de Barcelona a buscar altres oportunitats, ja sigui per tema de formació. Estàvem esperant precisament agrair també en aquest cas el regidor que ens acompanya de Mèxic. Per tant, bienvenido también, nos hemos conocido por la mañana y que tindrem l'oportunitat d'ensenyar-li aquest equipament amb posterioritat i l'experiència que tenim com a Ajuntament de Barcelona. El que estava dient altres campanyes que tenim, parlar de la mobilitat internacional, que el que dotem d'eines per tal que en sortir a fora ja bé sigui per temes de formació, estudis, ja bé sigui per temes de voluntariat, ja bé sigui que malauradament aquest era on volia arribar per qüestions laborals, doncs les joves marxen de la nostra ciutat a buscar altres oportunitats. Avui la cosa varia una mica, no? Aquí és una campanya precisament d'informar, de donar eines en relació precisament a les ofertes de treball que tenim a la ciutat de Barcelona i pel que seria la campanya específica de treballar a l'estiu, vinculant-ho amb uns sectors concrets i en qualsevol cas també amb un treball de temporada, però que en qualsevol cas ens serveixi per poder anar fent aquests primers passos d'introduir-nos en el món laboral. La informació que es donarà, la campanya que s'ha programat, estem parlant de 32 seccions que van des d'avui, 1 d'abril, fins a final de mes, fins al dia 29, i que es realitzaran repartit per diferents equipaments municipals que tenim, fins a 15 espais s'acolliran aquestes sessions, aquests tallers de formació, els punts d'informació juvenils, els espais joves, també el Centre pel Desenvolupament Professional, en aquest cas Porta 22, i vinculat a Barcelona. Deia, amb aquesta voluntat també recollint de la pròpia experiència d'altres sessions, d'altres formacions que s'han realitzat i que ens permeten anar ajustant en part a les vostres necessitats. Com veieu també, si ho heu fet de l'altre, si ho direu ara, també ens segueixen el que ja ve sent com habitual, amb la possibilitat de fer-ho per escrit, per tant intentar arribar a bastanta més gent. Us emplaçarem també a que podeu fer aquell favor del boca orella i per tant difondre aquestes activitats, donar a conèixer aquest servei per tal que el major nombre de persones hi puguin accedir. Comptem amb la complicitat, amb el suport, amb l'assessorament també del món empresarial. Comptem amb representants de recursos humans de diferents empreses, del món del lleure, del món del comerç, del sector hoteler, de la restauració, creuers, parcs d'atraccions, fires, o fins i tot en regions, i a partir d'aquí faria també una introducció d'ocupació turística, fins i tot també d'alguna altra part a nivell europeu, és a dir, que aquesta mobilitat europea no diem que sí com està per casa, però que sí que dona unes facilitats molt més grans. En aquest sentit, més enllà d'aquestes empreses, com podria ser el Departament de Recursos Humans del Barcelona Actiu, del PNH Hotels, d'Establiments Viena, Tibidabo, FNAC, Fira de Barcelona, haig de fer la cuina publicitària, com podeu comprendre, entitats com l'Associació Catalana d'Empreses del Lliure i l'Educació i la Cultura, l'Institut Balear de la Joventut o la xarxa Eures. Més enllà d'això, lògicament, intentem incloure a moltes altres entitats, altres empreses que es puguin vincular. Com deia, parlava en aquest cas de zones d'una alta ocupació hotelera o turística. Ens acompanyen, i que serà la sessió precisament inaugural que realitzarem avui, ens acompanyen, en aquest cas, hauré de mirar els noms de les persones i que se dominen de l'oficina jove del Tarragonès, en aquest cas l'Olga Virgili, la senyora també Ruth D'Encàs de l'oficina jove de l'Alta Urgell i la Marta Jiménez, en aquest cas, des de la casa, que també podrà fer aquesta presentació.
mi no m'agrada parlar molt, tot el que us sembla. Ens acompanya, com he dit abans, el director d'Adolescència i de Joventut. I dic, si no us sap greu, per fer una mica de balanç i de relació en relació a la campanya anterior, ho dic perquè així també. Com que són xifres úniques, igual ens acaben de motivar una mica o veure l'encert, esperem que sigui així, d'haver optat per aquest sentit. Molt bé, doncs, moltes gràcies, senyor president. Molt bona tarda a totes i a tots. I tal com diu el regidor, us farem una mica de resum, breu, molt àgil, perquè el punt important d'aquesta trobada doncs, és l'exposició que ens fan després de la ponència, però sí que és bo reflexar l'èxit de participació que hem tingut en eleccions anteriors, concretament el 2013, perquè demostra que és un acte, un seguit d'accions dirigit a les necessitats i a les inquietuds, en aquest cas, dels i les joves de la ciutat de Barcelona. El 2013 tenim un total de 1.800 participants en les diferents activitats. Quan parlem de les diferents activitats, és el catàleg extens que heu pogut veure aquí està publicat a la web i que molts també teniu la còpia de diferents activitats que realitzen. Concretament, el 2013 van ser 59, les quals la gran majoria orientades a la capacitació professional. El que nosaltres intentem oferir als joves de la ciutat a través dels punts d'informació juvenil, de manera que els joves puguin obtenir diferents recursos, eines, mecanismes, estratègies per afrontar des d'un procés de selecció fins a l'elaboració o presentació d'un currículum. És important també assenyalar que una de les activitats que donem èmfasi en aquesta edició és la recollida de currículum, on acostem i aproximem el que és el món empresarial, el món de l'empresa, que sovint pot estar lluny i distant dels joves, en un espai com pot ser un punt d'informació juvenil o un espai jove, com seria aquest cas. Fent sessions temàtiques d'exposició per part de l'empresa de quines són les necessitats en aquesta temporada concreta i, per tant, amb la possibilitat del jove de no només saber com s'ha de preparar de cara a l'entrevista amb recursos humans, sinó també recepcionar i poder entregar un currículum allà mateix. Que insistim, això no garanteix que estiguem donant una feina, però sí obrim una possibilitat i donem una eina i un mecanisme. Com hem dit, la majoria de col·laboradors i d'empreses i de partners són repetits, per tant, per això feia menció a la falca publicitària, en aquest cas no faria falta tornar-hi, tot i que estem molt agraïts, però sí també per la part del sector de l'empresa, que és qui en definitiva ha de proveir les contractacions. Ells també ens demostren l'efectivitat d'aquestes campanyes i com nosaltres, a través d'aquest mecanisme de la Direcció de Joventut, acostem també al sector empresarial als joves. Una altra estratègia conjunta que també en diferents ocasions hi hem posat èmfasi i és molt important és la relació amb Barcelona Activa. Barcelona Activa sabeu que és una empresa encarregada de promoure econòmicament la ciutat i de generar polítiques actives d'ocupació, la qual depèn de l'Ajuntament de Barcelona. I per una altra banda tenim l'Ajuntament de Barcelona, la regidoria de Joventut, que és qui té aquest tracte de proximitat amb tots nosaltres a través de tots els punts d'informació juvenil que tenim a la ciutat, de manera que mitjançant estratègies conjuntes podem efectivament les accions i les píndoles, les càpsules que realitza la Zona Activa, acostar-les a tots vosaltres, com és l'exemple d'aquesta campanya. Un altre recurs interessant, i aquest també va ser una innovació de l'any passat, és que es va crear un grup de Facebook on existissin ofertes de temporada. En aquest període de menys d'un any s'han aconseguit un total de 3.300 seguidors, followers en aquest cas, que per tant són 3.000 i escaig joves que s'han vist interessats per aquesta possibilitat, per aquest mecanisme també de contractació temporal. S'ha creat també una estratègia compartida amb el Consell Comarcal, en el qual existeixi una borsa conjunta d'ofertes, de manera que no només ens centrem a joves que siguin de Barcelona, també que puguin ser d'altres municipis,
i a més a l'invers, també des d'aquí puguem ser capaços de poder posar altres ofertes laborals de temporada en altres ciutats de comercial. I per últim, també com a nota significativa de la feina que es desenvolupa des de l'Estudi d'Informació Juvenil, al llarg del temps que dura aquesta campanya, es van recollir un total de 900 ofertes de feina. 900 ofertes de feina que la missió és acostar-les, i que d'una forma més fàcil, més amable i més còmoda i menys farragosa per part dels joves puguin tenir accés en aquests processos de candidatura i oferir-nos aquest recurs. Per tant, esperem que aquest 2014 sigui tan reeixit, tingui tant èxit com el 2013 i sobretot el més important és la valoració positiva i satisfactòria que es fa des dels punts d'informació pels usuaris, que són totes i tots nosaltres. I si algú tingués algun aclariment o punt tècnic, doncs encantats estem no només de la vegada, sinó a través de correu electrònic o del nostre Twitter o del nostre web. Doncs li passem la paraula a la Maica, Fabriols, perquè com a directora activitat abans del Centre d'Informació i Assessorament per a Joves, el CIAP, que és l'equipament que s'acull, per tal de fer la introducció d'aquesta taula inaugural de la campanya Treballar a l'estiu. Moltes gràcies. Bé, bona tarda a tots, benvinguts aquí al CIAP. No sé si havíeu estat aquí en aquest equipament alguna vegada. Alguns sí, alguns no. Bé, us explico 5 cèntims de què fem aquí i us presento les ponents d'aquesta tarda. Això és el Centre d'Informació i Assessorament per Joves d'aquí de Barcelona. I el que fem és informar i assessorar els joves sobre temes que són del seu interès. Si teniu dubtes sobre estudis, feina, salut, mobilitat internacional, oci, cultura, etc., no dubteu en venir aquí de dilluns a divendres i preguntar-nos. El nostre horari és de 10 del matí a 2 del migdia i de 4 de la tarda a 8 de dilluns a divendres. Tant si és per informar-vos com per assessorar-vos. Aquí també fem assessories que són personalitzades. Si, per exemple, algú de vosaltres té inquietuds relacionades amb mobilitat internacional, feina, turisme, fins i tot, i mobilitat internacional, feina, turisme i habitatge compartit. La setmana passada vam iniciar una assessoria per gent que vol compartir pis. Doncs sapigueu que preguntant-nos a nosaltres us reservem una cita i podeu seure-us 3 quarts d'hora amb una persona experta que us assessorarà i us guiarà per aquests temes. A part d'això, també fem activitats sobre temes diversos cada trimestre. Us hem deixat a les vostres cadires d'informació i també veureu uns paperets que és per, si esteu interessats en rebre la informació de les activitats que fem. Si esteu interessats, només heu d'omplir el paper. I també una altra que és de valoració. Us convidem a tots, un cop hagi finalitzat la xerrada, que si voleu fer una valoració, doncs ho anoteu, ja que tot això ens ajuda a millorar. I ara sí, no enrotllo més i comencem a presentar a les ponents. Començarem per l'Olga Virgili, que és la tècnica del servei de l'Oficina Jove del Tarragonès. Ella us explicarà tot el tema de treball en aquella zona i començarem per ella. És la que està a la punta. A continuació passarem amb la Ruth Dencas, que és la tècnica de l'Oficina Jove de l'Alt Urgell. Ella, per la seva banda, parlarà més de la zona dels Pirineus i de la Seu d'Urgell i entorns. I acabarem amb la Marta Jiménez, que ella és l'assessora laboral, com han dit abans, de la nostra casa. Ella el que fa és assessorar els joves tant aquí al CIAC com a la resta de punts d'informació juvenil de la xarxa. Si voleu assessoria, no dubteu en comentar-nos-ho i us agafem cita. Per ara res més, comencem per l'Olga. Doncs bona tarda a tothom. Com us ha dit, jo soc l'Olga, vinc de l'Oficina Jove del Tarragonès.
primer de tot us presentaré una miqueta l'Oficina Jove i després passarem a parlar una mica de la recerca de feina més ja enfocada de cara a la Costa Daurada. Vale? Us situaré una miqueta a la Costa Daurada i veurem quines possibilitats de mercat laboral hi ha a la Costa Daurada. Vale. L'Oficina Jove del Tarragonès consta de 3 serveis bàsics, són el servei d'informació, el servei de salut i el servei de treball. El servei d'informació seria la primera finestreta on va parar el jove, diguéssim, i és d'informació general. Si us voleu fer algun carnet d'estudiant internacional, feina sobre lleure, sobre oci, sobre cultura, sobre turisme, qualsevol cosa així més puntual, més general, ho trobaríeu al servei d'informació. El servei de salut, que són 2 tècnics en salut, i ells el que us informen és un servei totalment confidencial i el que fan és informar-vos sobre drogues, sobre sexualitat, sobre trastorns alimentaris, qualsevol tema relacionat amb l'àmbit de salut, doncs us ho poden resoldre. I després passaríem al servei de treball, que seríem jo i una altra companya, el que portem aquest servei, i ara us explicaré una miqueta per sobre les funcions que realitzem al servei de treball. Al servei de treball tenim com un primer recurs el fet d'apuntar-vos a la borsa de treball municipal. Depèn del Servei Municipal d'Ocupació de la ciutat de Tarragona i treballem molt conjuntament per tal d'oferir-vos aquesta possibilitat d'inscriure's a la borsa de treball. Un altre recurs que oferim són ofertes de feina. Nosaltres no les pengem a la xarxa ni a cap lloc que les podeu consultar. Són de consulta a la mateixa oficina, que això sí que s'està treballant de que a la llarga sí que ho podeu veure a través de la xarxa, però de moment són de consulta interna de l'oficina, tenim unes carpetes amb diferents ofertes de feina, que nosaltres el que fem és recol·lectar-les de diferents llocs i cada setmana són noves, cada dimarts les fiquem noves i tenim un seguit des d'internet, des d'ITTs, des del SOC, ens les envien i nosaltres el que fem és ficar-les en aquelles carpetes. Igual ens passa amb cursos de formació. També tenim diferents centres de formació de Tarragona que també ens ofereixen els cursos que fan i també els podeu consultar en aquella carpeta. Un altre problema tampoc és que tampoc no ho tenim ficat a la xarxa i no hi ha manera de, si no és preguntant-nos-ho a nosaltres, no ho podem visualitzar més enllà de l'oficina. Una altra carpeta que tenim és ofertes de feina de l'estranger, que aquest sí que és un servei més puntual perquè nosaltres no ens dediquem tant al tema de mobilitat internacional. El que passa que sí que volem dotar el jove d'uns quants recursos perquè no quedi descobert aquest camp. Llavors tenim una mica d'informació així general que podeu vindre a consultar. També fem orientació laboral, és a dir, ens fiquem amb els joves, si han de fer un currículum, si hem de fer una carta de presentació, canals de recerca de feina, tot el que sigui relacionat amb el món laboral ens ho podeu vindre a preguntar a nosaltres. I llavors fem diferents tallers dintre de la programació trimestral de joventut, diferents tallers també per ajudar a trobar feina. I l'aula activa, que són 2 ordinadors d'autoconsulta, que també si necessiteu suport per apuntar-vos a alguna pàgina web específica, fer el currículum, qualsevol cosa relacionada amb el món laboral, també es poden utilitzar aquests 2 ordinadors. Això seria una miqueta la presentació de l'oficina, perquè us feu una idea. Ara passarem més a centrar-nos a la Costa Daurada i en l'activitat que s'hi genera, l'ocupació que s'hi genera. Perquè us feu una idea, que us he ficat un mapa de tot el que engloba la Costa Daurada, perquè a vegades és més fàcil fer-nos una idea quan veiem el mapa en general i veure totes les opcions que tenim. La Costa Daurada la formen 6 comarques, cosa que ens dona un ampli ventall de diferents sectors econòmics i que ens dona moltes oportunitats de feina. N'hi ha 3 d'interior i 3 costaneres. Les 3 d'interior serien l'Alt Camp, la Conca de Barberà i el Priorat, i les 3 costaneres, el Baix Camp, el Baix Penedès i el Tarragonès. Això és perquè us situeu una mica. Jo us he estructurat de manera que podeu veure perquè com veieu amplia molt de territori i hi ha un ventall important d'activitat econòmica. Llavors jo ho he estructurat per sectors, els 3 sectors econòmics, i dintre d'aquests 3 sectors econòmics l'activitat econòmica que s'hi genera en cada un d'ells. Ara parlarem si són feines de temporada, si no són feines de temporada, però
que sapigueu que l'important pes de feina de temporada estaria dintre del sector terciari, que és el sector dels serveis. Però ara ho veurem més detalladament. Dintre del sector primari hi trobaríem com a activitat important, com a activitat de pes, l'agricultura i la pesca en el territori. L'agricultura més en les comarques d'interior, que una mica els aliments de pes serien els que us he ficat aquí, i la feina de temporada vindria vinculada a la recollida de fruita. En l'època de recol·lecció de fruita sí que vindria més vinculada a aquesta feina temporal que podríeu accedir-hi. No és concretament en l'època d'estiu, el que sí que també genera és llocs de treball en determinades èpoques, potser al setembre, a l'octubre, segons els aliments de recol·lecta, venen derivades aquestes feines de temporada en l'àmbit de l'agricultura. La pesca passa una miqueta el mateix. La pesca per excel·lència és el peix blau, a la zona de la Costa Daurada. Llavors, tampoc ve vinculada exactament a l'estiu, sí que són els mesos d'abril, juny, juliol, agost i setembre, que sí que coincideix bastant en èpoques d'estiu, però i tota l'activitat que s'hi genera entorn a la pesca, en la recollida, en la venda, en la distribució, tot això sí que genera un augment d'ocupació en aquesta determinada temporada que hi ha més pesca de peix blau. Al sector secundari hi destacaríem la indústria química. Segurament es coneix el complex petroquímic de Tarragona, és molt famós i dintre del tarragonès hi té un pes molt important la indústria química, que de fet genera molts llocs de treball, però també són llocs continuats, és a dir, no hi ha una determinada època on són llocs de temporada, sinó que són llocs més continus i més específics en el sector també. Sí que és veritat que hi ha unes determinades èpoques de l'any que hi ha una contractació més gran perquè el que fan se'n diuen parades, i aquestes parades sí que necessiten més gent de manteniment, de seguretat, sí que es necessita més ocupació. El que passa que les parades les marquen les diferents empreses que la formen. Llavors potser ara en vam tindre una al mes de desembre, que sí que hi va haver una contractació molt important de gent, però depèn de funció de l'empresa que ho marca, aquestes parades. Ara sí que vindríem amb el sector estrella, que és el sector que ocupa un major nombre de serveis, que tindríem aquí la importància rellevant en l'època d'estiu, la feina de temporada d'estiu, i que és el sector que major ocupació té a tota la Costa Daurada. Us explicaré una miqueta les activitats econòmiques que se'n desenvolupen i veurem una mica els llocs de feina que generen. Us ho he ficat així una miqueta resumit, però si de totes maneres, si voleu que expliqui alguna cosa més, m'ho podeu dir, parem i us ho explico en profunditat, cap problema. El turisme, he ficat turisme com a activitat econòmica, però tenim en compte que el turisme sempre és una mica l'eix transversal de totes aquestes activitats econòmiques, perquè el turisme és el que fa inflar l'ocupació en totes les altres activitats econòmiques, el comerç, en els transports, tot. Si no fos pel turisme, la Costa Daurada seria molt pobra en ocupació. Llavors, us he ficat turisme com a activitat econòmica un apartat sol, però tingueu en compte que gràcies al turisme totes les altres activitats econòmiques generen ocupació gràcies a ell. Aquí podeu veure uns quants llocs de feina que hi podria haver i quins llocs de treball genera. Des d'agències de viatges, des d'autors turístics, activitats nàutiques, espais naturals, platges, balnearis i totes les feines que es poden desenvolupar. Socorristes, personal d'atenció al públic, informadors, promotors, personal de neteja i manteniment, una miqueta així. Després, en l'hostaleria. L'hostaleria és una altra activitat econòmica estrella en la Costa Daurada. Tenim un important complex hoteler en la zona de Salou, la Pineda, Cambrils,
que té un pes molt important en la zona i que veritablement se'n deriven moltes contractacions i molta ocupació en l'època d'estiu. Des de cambrers, auxiliars de cuina, personal de manteniment i neteja, recepcionistes, animadors, monitors, un seguit de llocs de treball que en l'època d'estiu són molt importants. En el comerç ens passa exactament el mateix. Durant l'any hi ha un seguit de botigues i que a l'estiu aquestes botigues es dupliquen, fins i tot perquè a vegades algunes que fins i tot estan tancades i a l'estiu tornen a obrir les portes i es generen nous llocs de treball. També comptar com a centres comercials importants que ara s'ha ficat nou al Corte Inglés a Tarragona. Després també hi ha un centre comercial important a Vila-seca, que és el Port Halley, un centre important ja de referència a Tarragona, que és el Parc Central, que ara han inaugurat una planta nova, que dintre d'aquest centre hi ha cinemes, hi ha botigues, hi ha restaurants. Derivat d'aquí se'n deriven un seguit de llocs de treball que en l'època d'estiu doblen aquest personal que tenen durant l'any una mica més estable. Ja veieu, dependents, mossos de magatzem, reposadors, asafates, personal de manteniment i neteja, directors d'empreses, comptables, administradors, personal de seguretat, transportistes. I ara ve una mica l'estrella de la Costa Daurada, que és el tema de l'oci. Quan diem la Costa Daurada tot se'ns ve al cap Port Aventura, perquè s'ha sabut instaurar molt bé a la zona, s'ha sabut vendre molt bé a la zona i veritablement genera un turisme important arrel del parc temàtic de Port Aventura. Clar, Port Aventura, penseu que durant l'època d'hivern no està obert, llavors comença la temporada per Setmana Santa, per tant, feina de temporada segur, i actualment consta des d'un 3.600 llocs de treball, per tant, molt important, i seguirà creixent. Ara faran un complement, diguéssim, que serà el Ferrariland, que això implicarà més contractació de persones, i aquest cap de setmana ja s'ha signat el contracte perquè tira en marxa el Barcelona World, que serà un complement dintre de Port Aventura i que generarà un índex de contractació de personal molt, molt, molt elevat. Sí que és veritat que es prioritza primer la gent de Tarragona, però si en cas que no es cobreixin aquestes places, s'obrirà el ventall d'altres poblacions. També parcs aquàtics, l'Acòpolis, Aqualeon, tots aquests també són importants a la zona i també destacables a la zona. A l'oci nocturn, com a cobriment d'aquest turisme jove que s'està venent a tot el món, també genera una important ocupació, i després espais infantils i altres complements d'oci que hi ha a la zona. Un tema important també que cada vegada se li vol donar més importància o se li vol donar més rellevància alternant amb aquest turisme de sol i platja i d'oci és el tema de la cultura. Ara cada vegada més importants els monuments. Tarragona té un important espai arqueològic romà que cada vegada l'estem promocionant més. Reus amb la ruta del modernisme, l'Alcamp amb la ruta del Cister. Hi ha diferents rutes o diferents els teatres de Tarragona, els teatres de Reus, que cada vegada s'està promocionant més i que fa que les èpoques d'estiu cada vegada sigui més visible i que augmenti la contractació de persones només per... Sí que és veritat que estan oberts durant tot l'any, però per l'estiu es duplica la contractació de persones, també com una opció. Després el tema dels esports, que també és una altra activitat econòmica que s'està promocionant molt últimament i que abans potser quedava una mica més desapercebuda com el tema de platja i això. I ara tenim el complex de les muntanyes de la Costa Daurada, que se li diuen, i es munten diferents activitats de natura, diferents activitats esportives, d'esports d'aventura,
i que en l'època estan durant tot l'any, però a l'època de l'estiu tenen un pes molt important. I aquestes són les feines especialment que se'n poden derivar. I el tema de transports, també diferents transports que a l'època de l'estiu creixen especialment i destacar rellevant l'aeroport de Reus com a un aeroport que durant tot l'any té una activitat més fluixa i en l'època d'estiu sí que és veritat que es veu més moviment i que estan parlant per ficar-hi convenis que hi hagi més línies aèries que vagin a parar a Reus. He ficat el tema dels creuers perquè Tarragona també és un punt d'arribada de creuers, llavors també per una alternativa o una possibilitat. Us he parlat una miqueta dels llocs de feina que podem trobar. Si us ho he explicat una miqueta ràpid, després podeu fer-me preguntes. Ara us explicaré una miqueta tots els canals de recerca de feina, les eines de recerca de feina i els processos de selecció que en aquest tipus de feines normalment demanen. Com a canals de recerca de feina tindríem les oficines de treball, és a dir, el SOC. El SOC gestiona, té molts convenis o té molts contractes, diguéssim, amb diferents empreses del sector de la Costa Daurada i són ells qui s'encarreguen de fer la selecció de personal. Per tant, com una alternativa, consultar les ofertes del SOC o estar apuntats al SOC. Sí que limita potser una mica més a la gent de Tarragona i tenen una prioritat de gent de Tarragona, però si no ho amplien a altres llocs. Una altra alternativa serien les borses de treball. A Tarragona hi ha diferents borses de treball, des de la universitat, des del CEPTA, nosaltres també som borsa de treball municipal i llavors el que es fa és també estirar persones d'aquestes borses de treball. La borsa de treball municipal, per exemple, no limita a estar empadronat a Tarragona, es pot apuntar qui vulgui, per tant també us amplia des d'aquí a Barcelona a poder-vos apuntar. I el que tenim nosaltres és un prospector que ell s'encarrega d'anar de les diferents empreses i recol·lectar diferents ofertes per poder-les ficar a la borsa de treball. Les empreses de treball temporal també seria un canal de recerca de feina molt important en aquesta època. Pensem que són feines temporals, per tant, les empreses a vegades no tenen els recursos suficients per poder fer ells mateixos la contractació, perquè ja siguin més petites o perquè durant l'any no tenen un departament de recursos humans o el que sigui. Llavors, el que fan és encarregar-ho a les empreses de treball temporal. A la zona hi ha moltes empreses de treball temporals, hi ha empreses de treball temporals també per sectors, uns que es dediquen només a l'hostaleria, uns que es dediquen només al comerç, uns que es dediquen al lleure, i llavors tindrà saber quines són aquestes empreses de treball temporals i apuntar-nos en aquestes empreses de treball temporals. Una altra que serien les empreses de selecció de personal, que aquestes n'hi ha menys, i el que fan les empreses de selecció de personal només és la selecció de la persona, que això també moltes empreses és el que els agrada perquè s'estalvien la feina de trobar quina és la persona i ells es dediquen a fer la contractació, que a Tarragona també n'hi ha unes quantes. Després, el tema de la candidatura o la presentació espontània, que aquí també hi entraria, més enllà de fer la ruta de tirar els currículums, que això també serveix molt i que és un dels recursos o un dels canals de feina estrella. Moltes empreses grans tenen el seu propi portal de feina i també podem tirar el currículum, és com si féssim l'autocandidatura, però el seu propi portal de feina a internet. En canvi, també hi ha altres portals d'ocupació que s'encarreguen de fer la selecció de personal d'aquestes empreses. Les contracten, diguéssim, Infojobs, Infofeina, Infoempleo, després n'hi ha unes específiques, que si voleu el nom de totes elles, després hi ha el meu mail i us ho puc enviar, si a algú li interessa. I cada vegada menys, però també n'hi ha alguns, que es publiciten les ofertes de feina a la premsa. Sobretot llocs més petitets des de la costa, de Salou, bars o restaurants així més petits, també fan servir el recurs de la premsa. Quines eines utilitzem per accedir a aquestes ofertes? Doncs generalment
el que nosaltres recomanem és que optem per al currículum i per la carta de presentació. No cal que fem per una feina de temporada un videocurrículum o no cal que fem un currículum creatiu, sinó que amb el currículum i la carta de presentació doncs estaria bé. El que recomanem sempre és adaptar molt el vostre currículum, la vostra carta de presentació a l'oferta concreta. És a dir, doncs, no cal que fiquem potser totes les assignatures que he fet durant el cicle o la carrera, sinó que nombrem només i després potenciem altres habilitats o altres competències que tinguem en feines determinades, seria adaptar-ho una miqueta. Perquè això ho veuen molt i ho valoren molt, que estigui adaptat al currículum, doncs ressaltar habilitats comunicatives, si és per un comerç, habilitats de treball en equip, si és per el tema d'un monitor, adaptar-ho una miqueta. I els processos de selecció habituals serien l'entrevista individual, és a dir, ens fan una entrevista, ens pregunten 4 preguntes. La trucada telefònica a vegades ho fan de filtre per l'entrevista individual perquè pensem que s'hi presenta moltíssima gent en aquestes empreses o en aquestes ofertes, llavors el que fan és un filtre de trucada telefònica. Ara s'està ficant molt de moda les entrevistes grupals, que ens fan una dinàmica de grup, sobretot en empreses grans o en franquícies grans. El que s'està portant molt és això, l'entrevista grupal, i també es poden fer proves de selecció, que ja serien de coneixements professionals, fer-nos una pregunta d'un determinat tema, o proves psicotècniques, o simulacions de ficar-nos en el lloc de feina. I altres aspectes que podem tindre en compte que ens decantin a treballar allí seria el tema dels desplaçaments. Molta gent ens parla, doncs, ens pagarien el desplaçament o tenen el tema del desplaçament. Hi ha molt poques empreses que ara ofereixin facilitats dels de fora per treballar a la zona. Prioritzen primer la gent de la zona perquè per mobilitat o per accessibilitat serà més fàcil anar a treballar allí. Això també és veritat. El que passa que sí que amb la gent de la zona sí que faciliten autobusos a vegades, per exemple, per Port Aventura, sí que faciliten autobusos per arribar al lloc de feina, però en són molt poques, en són molt comptades. El tema de l'allotjament per la gent que ve de fora, igual. Abans sí que ho facilitaven, però ara cada vegada són més les empreses que faciliten l'allotjament. El tipus de contracte, perquè ho tingueu en compte, normalment són contractes eventuals o contractes per obra o servei o contractes temporals, i el que es portava un temps enrere, que ara ja no surten tants aquests contractes, són contractes fixes discontinus. És a dir, per exemple, Port Aventura feia, durant l'època que estava obert el parc, feien aquest tipus de contracte perquè el contractaven durant l'època que estava obert i després el tornaven a agafar quan tornava a estar obert. Però ara ja no es porta tant aquest tipus de contracte. Els sous també van en funció del conveni i si estem per alguna altra entitat o alguna altra així, a vegades ho fan contracte el sou depenent de les hores que fas, es comptabilitza a través de les hores que fas. I el tema dels horaris, pensar que són horaris d'estiu, pensar que són horaris que haureu de treballar caps de setmana, que haureu de treballar penseu que les botigues amplien el seu horari fins a més tard, tindre en compte tots aquests requisits. I una miqueta així per sobre ja ho he explicat. Si teniu algun dubte ens podeu contactar al nostre mail, que jo us envio la informació que us faci falta, cap problema. I espero que us hagi quedat una miqueta clar i gràcies per assistir. Perdoneu? A la part final també tindreu temps de preguntes. Si us ve al cap alguna, que sapigueu que després la podeu fer. És un PDF final? Que no es podia... És igual. Sí. Bona tarda. Moltes gràcies als dies per convidar-nos de l'Alt Urgell. Sabeu d'on vinc? L'Alt Urgell, el sabeu situar una miqueta al mapa? Sí? Algú ha estat a l'Alt Urgell? Sí? Molt bé. Molt bé. Perfecte. Doncs, comencem. Ens han convidat per aquesta campanya inaugural
Jo la veritat és que no tinc un panorama tan bonic com ha explicat la Olga, que ha explicat aquí moltíssimes coses i realment jo us explicaré una mica quin teixit hi ha aquí al territori, al Pirineu molt poc perquè tampoc he pogut contactar amb la resta d'entitats i de comarques, però no, realment veureu que a nivell de població que som, a nivell de teixit, clar, hi ha poqueta ocupació i poquets llocs de treball, però bueno, ara explicarem el que puguem. Llavors, ja coneixeu el territori una mica alguns. Us situo. L'Alt Urgell és una de les comarques que s'anomenen a l'Alt Pirineu i Aran. No? Tenim la Vall d'Aran, l'Alta Ribagorça, els Pallars, no? Lluçàs, Sobirà, l'Alt Urgell i la Cerdanya. Llavors potser algú també li sona perquè és l'únic punt de pas per arribar a Andorra. No? Estem a 20 quilòmetres d'Andorra. I molta gent de l'Alt Urgell de fet treballa a Andorra pel tema de que per proximitat i perquè hi ha també moltes més opcions. Veieu, hi ha 21.000 habitants. Abans parlàvem de Gràcia, per exemple, que és una vila petita i són 120.000 habitants. Bé, doncs és una extensió força gran, però a nivell de densitat de població són 14 habitants per quilòmetre quadrat. O sigui, hi ha la Seu d'Urgell, que és la ciutat, la capital, són 12.000 habitants, però després el segon amb grandària, podríem dir que és Oliana, que no sé si us sona, Oliana, us diu alguna cosa? Taurus és d'allà, que és com la gran empresa que tenim d'indústria, doncs són 1.000 habitants, 1.900 habitants, i ja segueix Organyà, que potser us sona per les homilies, i aquí ja són 900 habitants. Després hi ha pobles disseminats, us podeu imaginar que quasi tot es concentra a la capital, a la Seu. Doncs això, és un territori rural, frontera amb Andorra, i estem aïllats, tenim poques infraestructures a nivell de... Tenim només una carretera, no tenim tren, la gent que ve de Barcelona ens pregunta si tenim tren, no tenim tren, venim en autobús o venim en cotxe, però bueno, és a nivell d'això, és disseminat i petitet. I les empreses que hi ha doncs, també són petitetes i la majoria són menys de 50 treballadors. Però bueno, a nivell d'ocupació, clar, mireu les dades. La tendència l'any passat va ser una mitjana de 1.200 aturats, que clar, això també traieu que és poquet, però en comparació amb els habitants que tenim, si són 20.000 i no tots són habitants que tinguin edat de treballar, és més d'un 10% de gent aturada. O sigui, realment, la crisi s'ha notat moltíssim, en 5 anys s'ha triplicat l'atur, no es genera ocupació, no es generen empreses que facin moviment al territori, llavors la situació és així una mica delicada. Els sectors d'activitat, com que he dit que és un territori rural, el que guanya sí que és els serveis, sector serveis. Doncs això, no se'm sent? Hotels, bars, restaurants, tenim el Parc del Segre, que potser us sona, molta distància tenim la indústria. Com us deia, hi ha Taurus, que segur que tots teniu un electrodomèstic Taurus a casa, no? Taurus és la gran empresa. Seguit de la cooperativa del Cadí, per exemple, llet nostra, sí que la consumiu, doncs és de les cooperatives, la cooperativa del Cadí també en forma part. Com veieu, el sector primari té importància perquè és un territori rural, però sobretot en el sector lleter, com dèiem, hi ha vaques i vaques lleteres, i tot aquí també, o sigui, hi ha l'associació de la vaca frisona i el que es fa, doncs això també, carn i llet. Però a nivell d'agricultura, el que dèiem les campanyes d'agricultura pròpiament no n'hi ha. O sigui, l'Alt Urgell, pel tipus de terreny i pel tipus de clima i tot, en realitat les terres són de pastura més aviat, no hi ha campanya de poma o campanya... Ara comença a sortir la poma, però és una cosa poquet. Llavors ja, si algú volgués fer campanya temporera d'agricultura, doncs ja seria més la banda de Lleida o Balaguer o més cap a baix. Nosaltres és que de fet no diem que tenim agricultura, tenim agroalimentari. O sigui, el producte agroalimentari sí que, més que és un producte de qualitat, doncs això, tot el porc i tot el que ve, però el que és agricultura en si no. Llavors, els nostres joves, la veritat és que tenen bastanta dificultat per inserir-se al territori. Molts són transfronterers, perquè tenim a 20 quilòmetres d'Andorra i hi ha molta oportunitat de feina, tot i que amb la crisi s'ha reduït moltíssim els cupos, perquè ja va per cupos, és un altre país, no forma part de la comunitat europea, és un altre món. No sé si algú és d'Andorra? Ets d'Andorra? Ah, vale. Tu sabràs millor que jo, però realment
és difícil i cada cop més l'entrada, no? Allà, el que estem dient aquí en realitat, Tarragona prioritzen els de Tarragona, Andorra prioritzen els d'Andorra i a l'Alt Urgell prioritzem els de l'Alt Urgell, no? Del territori. Els nostres joves també, quan acaben l'institut, venen aquí a Barcelona, per tant, aquesta jornada ens ha anat bé conya per conèixer totes les instal·lacions i els serveis i tot el que teniu aquí, perquè els nostres joves de fet estan aquí, a la vostra edat, i quan tornen es troben que hi ha poques oportunitats, però bueno. La comarca és això també, l'extensa comarca fa que hi hagi dos sectors. Si a sobre que és petit i és amb poca gent, doncs estem diferenciats. Ja estem els de la Seu i estem els d'Oliana i sembla que ja és difícil, no hi ha molta comunicació. Però bueno, amb tota aquesta introducció que us he fet, nosaltres també tenim oficina jove, també som part de la xarxa Oficines Joves, i la veritat és que és una oficina que fa el territori que és una oficina molt gran i molt potent i tenim molta gent i estem molt contentes. Som totes dones, per això contentes. I tenim tots els serveis que podeu imaginar de joves, informació general, el punt d'informació que arriba, com ho podeu veure aquí, hi ha una noia, després tenim servei d'habitatge, amb borsa d'habitatge i amb ajuda en tràmits de beques, el servei de treball que porto jo, que portem borsa de treball, assessorament, tallers, fem un munt de coses, un munt de projectes. Hi ha una persona que fa salut i ensenyament també. També hi ha espai per la cultura, tenim un espai que permetem que la gent exposi les seves obres, altres serveis per joves i també oportunitats d'Europa, perquè aquest també servei el porto jo, també veient el territori era una mancança també, la gent no sabia que allà estem allà medi rural i poques infraestructures i tot, però també podem marxar a Europa, també podem fer voluntaris europeus o el que sigui, o pràctiques o el que sigui. I això també ho dinamitzem bastant. Això passarem ràpid. Tenim Facebook, tenim Twitter, o sigui, una manera d'introduir-vos també al territori és a través de les xarxes socials. No cal que vingueu, com que us he dit, a més de l'Alzina Graells val 28 euros, només d'anada, o sigui, 60 euros només per venir al Urgell. Però podeu veure'ns amb el Facebook, amb el Twitter, són bastant actives i allà publiquem totes les ofertes de feina que trobem i tota la informació que és interessant pels joves, la trobeu allà. Pàgina web de les oficines joves, també estan allà. Servei d'habitatge, que això també parlaré després, també funciona molt bé i servei d'habitatge on no pagueu la gestoria perquè és un servei gratuït, només el mes de fiança, i pisos a l'Alt Urgell, això sí que ho haig de dir per lloguer, a partir de entre 200 i 300 euros teniu un pis i ja està. Vull dir que si veniu una temporada, el tema del lloguer és bastant assequible, no? Es poden fer números. Treball, tenim la borsa de treball que ara l'explicaré bé, que potser és la manera també d'entrar, si voleu saber quin tipus de feines hi ha al territori o que us tinguin en compte apuntar-vos a la borsa de treball. Fem espai de recerca de feina, fem workshops, també ho comentava la Maica, em sembla que algú ho ha explicat, el tema de que venen empreses i les empreses coneixen els candidats, i és un moment que es poden conèixer i intercanviar currículums i impressions, també ho fem. Xerrades de centres educatius, també els programes que potser us sonen de joves per l'ocupació, per joves amb menys formació i que poden fer formació i pràctica. Ara estem duent a terme un projecte pilot per joves que han finalitzat la carrera, que imagino que heu finalitzat la carrera i que no troben feina a l'Alt Urgell, ja hem fet un programa d'emprenedoria i bé, estem així. L'espai de cultura, oportunitats d'Europa, som membres de diverses xarxes europees, voluntariat, etc. El que us deia, la primera cosa que heu de saber per venir a l'Alt Urgell és aquesta borsa de treball. És una borsa de l'estil de l'Infojobs, però en petit, no? És més familiar perquè de fet la que està darrere soc jo. Llavors, sí, o sigui, aquí us contesto i no és allò... Llavors, us recomano, aquí veureu, entreu a bigcat.cat, veureu aquesta pantalla, a dalt explicat què és la borsa de treball, etc. Us heu d'inscriure com a candidats. I el problema d'aquesta borsa és que vosaltres heu de ficar totes les dades, no podeu adjuntar un arxiu, etc. Heu de ficar les dades. Jo ho recomano molt, més que res perquè la tendència ara és que moltes ofertes no es publiquen, o sigui, les ofertes no es publiquen. Ens trobem que el 80% de les ofertes són boca-orella, coneguts, el que ara es diu networking, no? Però el que en realitat són coneguts. Per tant, està molt bé que t'apuntis a una borsa de treball
però l'empresa en si no la publicarà perquè a vegades ens hem trobat per una oferteta petita de 3 mesos, poqueta, no? D'això, una allau de 500 currículums. Clar, això la selecció és impossible, no? Llavors, les empreses el que sí que poden fer és mirar dins quins candidats tinc. I si teniu un perfil concret, doncs a dins poden buscar-vos i us poden ficar en contacte, però es publiquen poquetes, ja veureu, no es publiquen moltes. Al territori, evidentment, feina activa. L'oficina de treball és una oficina molt activa, molt propera, clar, som poca gent i al final ens coneixem tots. I el bo del territori, l'avantatge i l'inconvenient, no? El bo és que si veniu a l'oficina jove i em coneixeu, aneu a l'oficina de treball i coneixeu a les persones que estan allà i aneu als diferents agents, ja heu fet molt i evidentment aneu a les empreses, no? El bo allà és que pots anar directament a les empreses, no és com la ETT que fa la selecció de 500 persones i de tal, no, allà és directe i això és una cosa bona, ¿vale? El portal de feina activa és el que s'utilitza allà, Dicat Feina Activa, i altres que últimament són molt actius, que no sé si coneixeu el trobarefeina.com, aquest el coneixeu? Aquests surten moltes coses, de l'Alt Urgell i de l'Alt Pirineu en general. Realment cada setmana surten coses, per tant està molt bé. Hi ha altres així més genèrics, de l'Infofeina i aquests que més o menys ja han anat nombrant i que coneixem, que són més a nivell més grans. Dicat és la del territori, és a dir, Dicat abarca tot l'Alt Pirineu i Aran, per tant és bo. Si voleu buscar feina, compteu-vos allà. A l'Alt Urgell també es fa servir molt el tema de, encara les revistes, la premsa escrita, són revistetes petites, gratuïtes, el portal, les mesures, que aquestes tenen Facebook també. També, per fer-vos una idea, podeu mirar el Facebook a veure com són i com respiren, no? Si aneu més cap a la Cerdanya, que potser també us sona més la Cerdanya, hi ha el Punching, el Reclam, són revistetes on sobretot el sector serveis publica, l'agricultura, etc. no, però serveis sí que publiquen allà. I a nivell d'Andorra, el que us deia, és una mica complicat, però hi ha així de premsa escrita i també virtual, els 7 dies i el Bon Dia. Aquí que he picat els símbols del Facebook, el Twitter, la web, cada cop més, encara que estem allà i semblem aïllats i que tot va més lent, perquè va una mica més lent, ja ens estem introduint a les xarxes socials i ja comencem. Per tant, molts portals tenen Facebook, tenen Twitter, per tant també és una manera de buscar. Aquí, jo no sé si aquest PowerPoint el tindreu o no, però jo el que havia fet és un recull dels agents, que veureu que són 4, que clar, són moltes poquetes persones, no? Però quins serveis hi ha al territori, que són agents sociolaborals, que fem, que pengem totes les ofertes que veiem, i estem en contacte directe amb usuaris, etc. El que poso aquí és que realment el networking és el que més funciona, o sigui, boca-orella, anar tot arreu, fer-se pesat, aquí, a l'Alt Urgell, és el que funciona, és a dir, que et coneguin, que si no et coneixen no et cridaran. Llavors, el primer, si heu de venir, contacteu amb nosaltres, l'Oficina Jove. Tenim Facebook, Twitter, web, mail, tenim tot, telèfon, tot. Veniu presencialment, el que vulgueu. El Punt Òmnia, sabeu que existeix els Punt Òmnies, els coneixeu? Potser no sou uns usuaris de Punt Òmnia, perquè és per aprendre noves tecnologies per gent que amb pocs recursos, etc. Però allà és molt actiu també amb la recerca de feina. Per tant, si veu una oferta, pim, la penja, i nosaltres també ens anem rebotant i és una persona que és molt activa en aquest sentit. El Telecentre també és un lloc on es poden trobar ofertes de feina. El CETAP Telecentre, també molt actiu en Facebook, en Twitter i en blog, etc. Aquí, al CETAP, hi ha les vides d'empreses, clar, això és més per gent que es vol establir i el tema d'emprenedoria, vides d'empresa, fa moltes xerrades a nivell empresarial i està molt actiu també. L'Ajuntament de la Seu també té Facebook, Twitter, web, com que és un ens de l'administració local, les ofertes que puguin sortir aquí es publiquen a la pàgina web, és a dir, la gent també va mirant. I clar, això us afecta directament? Sí. Les campanyes d'estiu moltes són de lleure, que ara ho veurem, i ara ho parlàvem amb algú de per aquí. El lleure, si és per part de l'Ajuntament, es publica a la web de l'Ajuntament, hi ha unes bases i s'ha de presentar una instància. Llavors hi ha uns períodes, s'ha de presentar, etc. No és deixa un currículum i em trucaran, sinó que heu de veure els períodes d'inscripció, etc. El Consell Comarcal de Borses de l'Icat, que us comentava abans, clar, allà també podeu tirar de les associacions. Una bona idea, una bona manera, si no coneixeu el teixit empresarial, és anar a l'Associació d'Hostaleria d'Alt Urgell
també té web, etc. I allà és un directori d'empreses de l'àmbit de l'hostaleria, no? Totes les que estiguin associades estan allà. Doncs tindreu l'adreça, el telèfon, el mail de cadascuna i veureu una mica, no? I on podreu deixar currículums, etc. I l'associació d'empresaris és a nivell genèric, doncs tots els sectors que hi hagi estan aquí, tots els que estiguin associats, evidentment. Però té una web on molt clarament veureu també, si us interessa, veure quin tipus de teixit empresarial tenim allà. Altres coses, turisme rural al Turgell, reunió de botiguers. Clar, allà el comerç és petit comerç, és que realment les empreses, si heu passejat per la Seu d'Urgell, que heu dit que sí, el que és el carrer major, que si diguéssim, aquestes botigues són petites i són familiars, o sigui, no és que hi hagi una campanya específica a l'estiu i que hagin de fer més contractació o a l'hivern, en realitat, petita empresa. Però, si voleu saber quines empreses són, doncs aquí. El que comentàvem abans de la recollida de fruita, etc., les campanyes, doncs, sí que us podeu apuntar. El que passa és que us heu d'apuntar a la Unió de Pagesos, pàgina web, Unió de Pagesos i la Borsa de Treball, i ells, quan tenen demandes, es tenen a la llista. El que passa és que sempre es prioritza la gent que hi ha al territori. Llavors, el filo d'ocupació més o menys de l'estiu, no sé si algú ha agafat aquestes guies, clar, com que posa 2013 potser he pensat, doncs no m'interessa, no? Era perquè veiéssiu una mica, la campanya que ve serà diferent. Però perquè us fessin una idea de quin tipus d'oferta d'oci i lleure hi ha a l'estiu i on es buscarà gent, no? Llavors, a nivell de l'Ajuntament, com us deia, a la taquilla de piscina, socorrista, casal, però clar, són un lloc de feina, 2 llocs de feina, i això es penja a la web, hi ha una llau i evidentment qui sigui serà d'allà, no? Monitors de lleure, sou del món del lleure aquí o hi ha una persona, 2, que seria una mica el que buscaríeu, potser, temes de lleure o... A veure, coses de lleure n'hi ha, és a dir, els casals municipals és el que més ocupació a l'estiu donen, el que passa municipal, per exemple, ara ja s'ha fet la selecció, perquè es fa previ, o sigui, es fa el municipal de la Seu ja està pillat. Molt d'hora. Molt d'hora, sí, però si volen treure de sobre. A més, la persona que ho portava estava embarassada, s'ho volia treure ja i vinga. Llavors, el que sí que hi ha és altres casals al territori, que és el municipal, El territori hem dit que és una mica, jo què sé, a la resta de municipis, que ens ben bé no és a la Seu, però jo que sé, Oliana, Organyà, Montferrer, s'ha de contactar amb els ajuntaments o a les AMPEs, mirar les adreces per correu. Si entreu a la web del Consell Comarcal, veureu el territori i veureu tots els municipis que hi ha i totes les adreces. També és una manera de mirar municipi a municipi, ajuntament, i mirar-ho del tema dels casals. O, del casal també, enviar el currículum a l'oficina jove i la tècnica comarcal també pot fer com el traspàs, perquè al final també ella es contacta directament. És el contacte que podeu tenir. Altres casals que no siguin de lleure específicament, els esports, contactar amb el servei d'esports de l'Ajuntament. Si algú té alguna d'esports... Perfecte. Pots ficar-te en contacte amb ells perquè potser tu pots oferir un taller o un casal o alguna cosa que pugui ser complementari i que pugui estar bé. En el teu cas, per exemple, què hi ha allà? El Parc del Segre és més aviat de coses aquàtiques, no? No sé si també domines o ja no seria el... La campanya és ara, el maig a l'agost, campanya forta, Copa del Món de Piragüisme, o sigui, el que passa és que realment amb la gent que tenen ja està. Si sou monitors específics, doncs això, Open Kayak, de rafting, piragüisme, clar, deixeu el currículum allà perquè mai se sap, potser falla algú i ja està, no està de més que estigui allà, però bueno, no són moltes places tampoc. Llavors, a nivell de lleure, hi ha altres, no només els casals per joves, també hi ha, jo què sé, lleure privats de natura. Hi ha una entitat que es diu Aubèrria que fa casals de natura. Aquests podeu oferir el vostre currículum. El coneixes, aquest? Ah, molt bé. Molt bé. Acadèmies, domineu idiomes, anglès o... Potser podeu fer de casal d'idiomes, perquè allà la veritat és que en idiomes estem molt peixos i potser una persona que sàpiga bastant d'anglès va bé que estigui allà en un casal d'estiu. També hi ha càmpings i hotels que són una miqueta grans, el càmping Gran Sol, que està a prop, a Montferrer, o el Cerdanya Resort, que és una miqueta gran. Aquí, per exemple, també fan, que és a Prullans, no és ben bé l'Alt Urgell,
Doncs aquí també tenen demanda d'animadors, socioculturals, etc. Vale? He ficat Naturlàndia. Tu t'has informat? Naturlàndia coneixes? Bueno, això és Andorra, Andorra és un parc gran i fan moltíssim tipus d'activitats, I necessiten animadors, atenció al client, activitats lúdico-esportives. El que passa és que ho fico una mica entre parèntesis perquè Andorra, clar, depèn dels cupos, no deixes el currículum i segur que t'agafen perquè depèn de moltes... És una mica... Tenen una pàgina web a Naturlàndia i allà pots deixar el currículum i tot, però com que és un altre país és complicat. Vale? O sigui, filons d'ocupació, recollir el fet hem dit que no, però si en comptes del Pirineu voleu anar més a baix, a Balaguer, a Tàrrega, etc., doncs sí, és un filó. A nivell d'hostaleria, tampoc és que hi hagi una campanya específica, és que ja us he dit que és que, o sigui, a Taurus, que és el més gran que hi ha, és l'empresa més gran, són 200 treballadors, vale? I la cooperativa del Padrí són 100 i pico, però bueno, són associats. La resta són menys de 50 treballadors i molt menys, Realment, els hotels, bueno, és l'únic lloc, o sigui, el que podeu anar mirant, però realment no és la Costa Daurada, El que sí que podeu mirar per fer-vos idees, doncs l'associació d'empresaris, com us he dit, que tenen pàgina web, Turisme Seu, també, per fer-vos una idea, o sigui, aquí realment el que funciona és anar, o sigui, fer el currículum, que us coneguin, etc. Llavors, a tenir en compte si veniu, tu que veig que estàs més interessat, si vols venir, per exemple, a nivell d'allotjament, a l'oficina hi ha borsa de jove d'habitatge. I és el que comentava, no hi ha despeses de tràmits, és fàcil, i pagar el mes de curs i després de fiança, i a partir de 2 o 3 mesos es poden fer contractes. Vull dir que és una bona manera. Compartir allotjament també pots mirar la cartellera de l'oficina, i si no, albergs també n'hi ha. El de la Valira, la Salle, també és una opció, no? O el càmping. Però com comentava l'Olga, les empreses normalment, o sigui, sí que en principi haurien d'estar obligades als càmpings o si ve algú de fora a donar-li allotjament, no? Però com que hi ha tanta demanda de gent d'allà pròpia, doncs ja aquesta opció ja no es contempla. Agafaran abans algú que visqui allà i que serà més fàcil que no vosaltres que sou d'aquí. Llavors, a nivell de sous i salaris, doncs és el mínim. O sigui, es fan els contractes per obrir servei, els contractes són parcials i a vegades es fan més hores, hi ha una mica ara controvèrsia. Realment el tema de la crisi ha afectat molt i no està molt bé. Els salaris, els mínims, o per conveni col·lectiu o el mínim interprofessional, ni més ni menys, en aquests sectors, o sigui, el que us deia. Després, clar, això és perquè ens hem focalitzat en treball de temporada. Llavors, a nivell de com presentar-vos, com fer els processos de selecció, normalment a les empreses privades s'ha de portar el currículum i llavors et fan entrevista. Tu has portat currículums? T'han dit alguna cosa? Algú? Molt bé, t'han respost. Jo he de tornar a repetir perquè no entenen. Com vols dir? No, perquè li vaig enviar en castellà. Vale. I van dir... Home, si el pots fer en català millor, Bueno, jo recomano també, clar, és que estem al Pirineu de Lleida i, home, sempre entrarà millor pels ulls un currículum en català, evidentment, sí, però l'entenen. Però, bueno, ja resta no, és... Gràcies que m'han dit, vull dir, va llegir i va molt bé, el tot és molt interessant, perquè podem fer sentir doncs el que dèiem una mica és com per... però feien gent d'aquí, no? És a dir, bueno, és el que dèiem, és com una mena... Però bueno, que hi ha molta gent de fora de Catalunya que també treballa, vull dir... Llavors, com us dic, els contractes són personals i les borses són internes, o sigui, el que està fent el company és perfecte, és ficar-se directament en contacte amb les empreses. El bo, és el que dèiem, el bo i el dolent, no? Que sigui petit, és que les empreses són petites i són molt accessibles i et diran ràpid que no o et diran ràpid que sí, saps? Però pots anar directament a l'empresa a molestar-la. I veus, aquest era el responsable de l'empresa, o sigui que... Portals de feina, VICAT ja us l'heu apuntat, ja us he vist que l'apuntàveu, perfecte, Feina Activa i Infojoc són les una mica les que es mouen més, la premsa local i comarcal, el que hem dit, i clar,
també com que hi ha poquets recursos, per exemple, hi ha cicles formatius d'activitats físico-esportives. Doncs aquests faran les pràctiques als llocs com el Parc del Segre, etc. I si els agraden segurament agafaran abans aquests que no a una persona de fora. Però bueno, és que tot és provar, I a l'administració pública sí que es publica l'oferta. Per exemple, aquest divendres i dilluns va haver-hi una plaça per l'oficina jove, precisament per cobrir una baixa. Hi havia gent d'aquí, va venir una noia de Mataró, quasi va estar a punt de ser seleccionada. Vull dir, com que és públic, està publicat, doncs aquí és anar mirant el DICAT o anar mirant l'Ajuntament, etc. I si hi ha una oferta que us interessa, però clar, això no és temporada d'estiu, és més a llarg termini, no? Però també és la manera, mirar la DICAT i els diferents ajuntaments, i llavors aquí estan publicats. I ja està, perquè hi ha tan poca cosa que ja està. Moltes gràcies per escoltar. Moltes gràcies. Abans ha comentat la Ruth que si algú està interessat en aquesta informació, de qualsevol d'elles, que si en el butlletí teniu un paperet si voleu més informació, si voleu més informació d'altres temes, si poseu a l'email us ho podem fer arribar. Perquè a vegades és difícil agafar tots els apunts de tot el que s'està explicant. Sí, i jo a banda, clar, jo per mi és molt fàcil i diu els 2 càmpings que hi ha i diu, però clar, si us interessés treballar en el món de l'hostaleria o en el món dels tràmits o us puc enviar llistats a les empreses, us puc enviar llistats a les ETTs, us puc enviar llistats a pàgines web que treballen a la zona, clar, perquè jo tinc molts i sempre si me'ls no els hem acabat, però si ho necessiteu o volguéssiu, doncs us ho puc enviar, d'acord? Bueno, jo soc la Marta, l'assessora laboral dels diferents punts d'informació juvenils de Barcelona, junt amb un company que es diu Ivan, també, que no ha pogut venir. I jo resumiré una mica més tot plegat i potser no m'enrotllaré gaire perquè Barcelona és molt gran i si determinem massa ens tornaríem una mica bojos. Llavors, primer començarem explicant una mica en què consisteix el nostre servei. Principalment realitzem assessories individualitzades, per tant atenem les vostres ateses de manera més personal. Llavors consisteix principalment en orientacions, que és des de fer una millora de currículum o començar-lo des de zero si no en teniu fet, donar recursos específics al sector en el qual estigueu interessats, elaborar les cartes de presentació, com estructurar-les o enfocar-les i realitzar una mica d'acompanyament en el que és la recerca de feina. I després, per una altra banda, sí que nosaltres també donem el servei d'una mica més caire legal laboral. En el cas que tingueu un dubte del vostre contracte o en el cas que ens hagin acomiadat, si volem fer el càlcul de la quitança, a veure si ha sigut més o menys correcte, tot aquest tipus de consultes també podeu venir i les parlaríem. Llavors, principalment, quin seria el nostre objectiu? Millorar la vostra ocupabilitat, és a dir, la probabilitat que trobem feina que sigui més gran. Després, per una altra banda, donar suport a tots els joves en el procés de selecció, potenciar l'autoconeixement, que a vegades quan estem en una edat una mica així més d'adolescència o de joventut encara no definim bé quin és el nostre camí o què és el que realment ens volem dedicar, etc. I per una altra banda, amb el que hem dit abans, també defensem una mica els drets i deures laborals dels joves. Llavors, recursos per fer una bona recerca de feina. Jo he ressaltat així a grans rasgos una mica uns quants. Portals generalistes, que són aquells portals on trobareu ofertes de feines de qualsevol tipus de categoria. Els serveis d'intermediació, com podrien ser les empreses de treball temporal, que després explicarem una mica el concepte. Les webs corporatives, que amb això em refereixo a les webs de les empreses, no només esperem a veure publicacions d'ofertes, sinó que anem directament a la web de l'empresa, busquem a l'apartat de treball amb nosaltres o a l'apartat empleo i ens donem a conèixer directament. Seria fer una mica també d'autocandidatura, no? Després també parlarem una mica d'entitats i organismes del barcelonès
i també el networking, que també ja l'han comentat les companyes, que vindria a ser des dels contactes purament d'amics, veïns, companys de feina, a també les xarxes socials, no? Com fer-les servir per trobar més ofertes laborals. Llavors, portals generalistes, n'he posat uns quants, els més famosos, uns quants ja han parlat les companyes, Infofeina, Trobaré Feina, que a mi m'agrada bastant perquè és bastant directe, en comptes de tenir-vos que donar d'alta i posar totes les dades curriculars, allà és molt més directe i us posa lliurar currículum al carrer tal, o si no us facilita un correu electrònic, per tant és més àgil. Després Infojobs, que és mega conegut i gestionen moltes ofertes de treball, i Feina Activa l'he posat aquí, que ve a ser com un portal però és públic, pertany al SOC, però el funcionament ben bé és el mateix que la resta que veieu aquí. Després, aquí volia explicar una mica el concepte de les empreses de treball temporal. La idea seria que l'empresa de treball temporal es dedica a fer la selecció de treballadors per l'empresa usuària, que és on nosaltres acabarem treballant. Normalment ofereixen contractes temporals, que poden ser contractes eventuals, d'obra i servei, però que d'alguna manera ens pot agilitzar el procés de recerca i encara que sigui a curt termini trobar una feina. Llavors aquí he posat també 4 exemples molt visuals, com podria ser Adecco, Decra, que és una ETT alemana, i d'altres com Manpower i Page Personnel. Aquestes ETTs normalment el que fan és el mateix que la resta de portals d'ocupació que hem vist abans. Tenim un menú que serà categoria, paraules clau, i a partir d'allà feu la recerca, us doneu d'alta i podeu anar buscant ofertes dins del vostre sector. Entitats i organismes del Barcelonès. En primera línia he ficat la xarxa de punts d'informació juvenil. Allà trobareu tots els tipus d'assessoraments que donem, des de mobilitat internacional, treball que ho faig jo, turisme i d'altres aspectes. També podeu veure publicades les activitats, les dades que fins i tot a cara de treball a l'estiu ja estan programades. Després està l'Oficina Jove de Treball, que està ubicada al carrer Calàbria 147, si no m'equivoco, i allà també fan serveis d'orientació i per una altra banda tenen una bossa petita de feina. Llavors us dic la direcció precisament perquè heu d'anar allà presencialment si voleu optar a aquelles ofertes de feina portant el currículum en paper. I a partir d'allà ja us diran quin és el mecanisme, que és via correu electrònic per després inscriure-us. Sí que a aquesta web que us facilito sí que podeu linkar la bossa de treball i veure quines ofertes tenen publicades, això sí. Després està Barcelona Activa, que és com una agència municipal en temes també de feina, suposo que molts ja la coneixeu. I dins de Barcelona Activa trobareu des de recursos d'orientació, d'informació sobre el mercat de treball, de quins sectors potser tenen més potencialitat en aquest moment. Després també, junt amb la xarxa de punts d'informació juvenils, està el programa de Barcelona Treball Joves, on podeu inscriure-us a diferents activitats per millorar la vostra recerca de feina, des d'una cosa bàsica com elaborar un bon currículum creatiu o, per exemple, com fer ús del LinkedIn per millorar la nostra xarxa de contactes. Després també he afegit el SOC, que és el Servei d'Ocupació de Catalunya, que, com ja hem comentat abans, a part d'aquella orientació també en fan, tenen també Feina Activa, que és un portal d'ocupació que també us pot ser útil. Després està la xarxa Xaloc, que, com veieu, és de la Diputació de Barcelona. I us he posat el link directe perquè veieu les ofertes. Són del Servei Local d'Ocupació i a partir d'allà podeu gestionar també
aquests recursos. Per una altra banda també està el Consell Comarcal de Barcelona Jove, que jo considerava molt. De fet, en el tema de lleure em sembla que hi ha moltes ofertes penjades, vull dir que no serà més que I per últim, la Fundació al costat, que també fan assessoraments laborals i, si no m'equivoco, també tenen borsa de feina. Evidentment, tant l'Oficina Jove com la Fundació Comtal tenen ofertes de feines, però no espereu que sigui un Infojocs ni molt menys. Però bueno, crec que no està de més perquè potser no hi ha tantes persones que coneixen aquests recursos i poden ser útils. Després, com aprofitem les xarxes socials per la nostra recerca de feina? He sintetitzat molt, ¿vale? Facebook, per exemple, els grups de recerca de feina que podem cercar seria Et trobaré feina, que és evidentment de trobarefeina.com, i després el grup que ha fet la xarxa de punts d'informació juvenil, que és ofertes de feina de temporada. Llavors jo us animo a que entreu al grup, mireu les ofertes que hi ha i fins i tot que entre tots podem fer xarxa i si veiem alguna oferta que també la publiquem i així pot ser una mica més enriquidor tot plegat. Després està el LinkedIn, que ja potser molts ja ho coneixeu d'oïdes. Es tracta de crear-te el teu propi perfil professional. Així com al Facebook potser tenim coses molt més personals i fotos amb amics i tal, en aquest cas el perfil que et fas de LinkedIn és més com el teu propi currículum, amb la teva formació i la teva experiència. I és el que després veuen de tu, tant els teus contactes com les empreses que també tenen el seu propi perfil. I a partir d'allà es tracta que aneu consultant també ofertes de feines, i estan una mica al dia. I per últim Twitter, us recomano que per temes de recerca de feina feu servir el hashtag treball, hashtag empleo o hashtag oferta, hashtag trabajo, tot això, que és el que la gent d'alguna manera fa servir per publicar ofertes de feina. És com la paraula clau per tal que nosaltres podem accedir-hi, no? I retuitejar-ho, etc. I per últim parlarem una mica dels diferents sectors que potser a l'estiu estan augmentant el nombre d'ocupacions. Primer parlo del sector turisme i hostaleria. Les categories que potser trobareu més ofertes seria cambrer, ajudant de cuina, xef, animador turístic, que és com una mena de monitor, però en comptes de ser de lleure és més direccionat cap a turistes, no? Després cambrer de pisos, que són els que s'encarreguen de portar la neteja d'hotels i una mica tot això. Estaria bé que us apuntéssiu, per exemple, a webs com Turijobs, Turiempleo, que són webs més específiques del sector i que també us poden ser útils. Després del sector lleure, ja han comentat un fotimer de coses les meves companyes. Jo faré 5 cèntims de que en cas que vulgueu dedicar-vos a això, tant sigui de monitor de lleure com de director de lleure, avui dia ja demanen les titulacions pertinents. Sí que ara hi ha més ofertes laborals i si em busqueu, nosaltres tenim tots els punts, incluït el CIEC, tenim una fitxa on trobareu tant empreses per formar-vos, per fer-vos aquest curs de monitor de director i també fins i tot empreses per fer autocandidatura i enviar el currículum, per si esteu interessats que us sapigueu que ho tenim. Sí que és veritat que aquest sector potser predomina més de cara a l'estiu perquè els joves comencen a acabar el col·le i llavors hi ha més activitats extraescolars i es potencia molt aquest tipus de feina. Sector comerç.
Pues, com és evident, des de dependent de botiga, caixer, reponedor, tant sigui botiga de roba com de supermercats i grans superfícies, pues, es pot trobar feina, sobretot ara de cara a rebaixes. Com a treball de temporada, pues, us oferiran segurament feines pues, de 3 mesos o 6 mesos per cobrir una mica el que pot ser des de una vacant per vacances d'una persona treballadora, etc. I després està el sector agrari. Aquí a Barcelona concretament no ho trobareu, però jo crec que també ho he volgut posar pel fet que també és una oportunitat laboral dins l'estiu. Llavors, com a recol·lector de fruites, normalment no et demanen experiència, però sí que compleixis una edat mínima, que són els 16 anys, que és l'edat permitida, i podeu trobar informació tant a la Unió de Pagesos de Catalunya com la JARC, o fins i tot moltes ofertes d'aquest tipus també les gestiona el SOC. I també fins i tot us animaria que busquéssiu informació dins l'Ajuntament tipus de Vilafranca del Penedès o Borges Blanques, on segurament us poden facilitar més recursos, informació i ofertes d'aquest estil. I ja està. Per finalitzar us poso els horaris de les assessories i podeu venir a fer qualsevol tipus de consulta personal als diferents punts de la xarxa. Si entreu a la web podreu veure els horaris i telèfons per demanar hora. Teniu alguna pregunta? Doncs, teniu alguna pregunta? Aprofiteu aquest moment per preguntar-los qualsevol cosa a les tres. Mira. Jo... tinc la veu. Que jo m'agradaria apuntar-me heu dit que podeu, si escriveu al nostre correu, podeu enviar a empreses i tal. Jo particularment m'agradaria saber el nom de les empreses així del sector de lleure relacionat amb bicicleta, amb viatge a muntanya, cavall fins i tot també, i si és possible. Sí. I una altra cosa, a Tarragona el tema de vies verdes també s'organitzen així tours en bicicleta. S'està instaurant el que us comentava abans, les muntanyes de la Costa Daurada. I llavors cada vegada el tema de bicicleta, BTT, rutes de senderisme, tot això, escalada, cada vegada està agafant més força perquè veiem que era un buit que quedava a la zona i que ara sí que s'està potenciant. Si vols el que podem fer és tu m'envies un correu o quedem d'alguna manera, llavors t'envio les empreses que es dediquen o els territoris, els ajuntaments dels territoris que ho porten, perquè són territoris més d'interior i t'hi pots ficar en contacte. Et dic una mica, o fins i tot algunes pàgines web que es dediquen més específicament en aquest àmbit i t'hi pots ficar en contacte, cap problema. Alguna pregunta més? Perdó, podríeu repetir el correu per demanar el borsa de treball que havíeu dit? Havíeu dit, si envieu informació a la pàgina del correu, podríeu veure la informació. Ho podríeu dir més coses? Sí. Podeu enviar o els correus d'elles directament o també podeu enviar un correu aquí al CIAC i nosaltres, elles ens passen la informació a nosaltres, com preferiu. Aquí és el nostre? Exactament. Aquí vas tenir treball.tarragonès@oficinajove.cat. Sí, si vols apuntar-te aquest correu i me l'envies... És igual, però treballa al Torget. Som oficina jove. És l'estàndard. I el d'aquí al CIAC és CIAC, que és CIAJ, @bcn.cat. Gràcies. No m'ha quedat clar, el de l'Alt Urgell... Treball.alturgell, tot junt. Algú més?
Hola, bueno, a veure, que jo he vingut també per el tema de temporada i tal, però ja que estic, doncs pregunto, en relació al Tarragonès, que s'està fent coses de patrimoni cultural i aquestes coses, doncs pregunto de pas que, bueno, jo he estudiat una carrera que està relacionada amb la rehabilitació i la construcció i si hi hauria també feina ja no tan temporada, sinó més. Clar, és el que comentava abans, potser aquests tipus de feina ho tens bé perquè sí que és més feina continuada, no és feina tant de temporada. Temporada doncs, potser més són assistents o més guixetes i monitors o guies, no? Guies turístiques. El que passa que sí que és la feina que tu em comentes, sí que és més de temporada i sí que cada vegada doncs, està tenint un pes més important a Tarragona i que s'aposta més per la cultura. Llavors, el que et recomanaria és que també miressis les webs de totes maneres, si em vols enviar un correu, jo te les enviaré les específiques, ¿vale? Webs del Consell Comarcal, la web de l'Ajuntament de Tarragona, que són més places d'oposició, més places de borsa de treball, llavors jo miraria més per aquest àmbit, no tant en portals generalistes o en portals més de temporada o més d'estiu, sinó que jo aniria a parar més al Consell Comarcal, a l'Ajuntament de Tarragona, mirar una mica, o alguna empresa que es dediqui en el sector de Tarragona que es dediqui a això. Si vols enviar-me el correu, t'ho mirem, cap problema, i mirem a veure com pots accedir-hi. Gràcies. Algú més? Doncs res, així per tancar, recordar-vos que avui és la inauguració d'un cicle de diverses xerrades i tallers que es fan a tots els punts de la ciutat, punts d'informació juvenil de la ciutat, i que us convidem a que us mireu la programació i si esteu interessats, doncs us inscriviu a través del portal de Barcelona Activa. En el document on està tot especificat s'explica també com inscriure's. I res, que moltes gràcies per venir i esperem que us hagi sigut útil. Gràcies.